Hola a totes i a tots, nosaltres som Dos de Lis, un duet lleidatà format per la violinista Roser Ferrer i jo mateixa, Laura Fontanals, a la guitarra. Avui us presentarem una selecció d'obres del nostre últim treball, totes elles d'estil nacionalista. El nacionalisme es caracteritza per l'ús d'harmonies, ritmes i melodies populars i tradicionals. La primera obra que escoltareu són les danses populars romaneses, de Béla Bartók. Bartók fou un compositor hongarès que utilitzava sempre molts elements rítmics, melòdics, extrets de cançons populars arreu del món. En aquest cas, escoltaré un recull de 6 danses inspirades en la cultura romanesa. Esperem que us agradi. Thank you.
Les danses romanes des de Bartók i a continuació escoltarem dos danses d'Enric Granados. Enric Granados fou un compositor i pianista molt famós i gran representant de l'època del nacionalisme espanyol. Ell va escriure 12 danses espanyoles originals per a piano durant la seva joventut, que daten, no tenen una data exacta, però aproximadament es situen als últims anys abans del segle XX. Per tant, nosaltres, com heu pogut veure que no toquem el piano, hem fet la nostra versió per a violí i guitarra. Tocarem la dansa oriental i seguidament la dansa andalusa. Esperem que en gaudiu. Thank you.
Acabarem el concert d'avui amb la dansa espanyola número 1 de Manuel de Falla. Aquesta dansa forma part de La vida breve, una òpera en dos actes, que se situa a la ciutat de Granada al voltant del 1900. L'argument gira entorn a un triangle amorós entre la Salut, una noia de classe obrera, el Paco, un noi de classe alta, i la Carmela, una noia també de bona família. Una tragèdia de mentides i enganys que acaba amb la vida de la Salut. Esperem que us agradi. Donem el concert per finalitzat. Diuen que la cultura alimenta l'ànima i esperem que durant aquests minuts que ens heu estat escoltant hagueu pogut evadir-vos una mica de la situació que estem vivint i, en el millor dels casos, que us hagueu pogut traslladar ja sigui a Romania o als paisatges de Catalunya o Espanya amb la música que hem tocat. Si us ha agradat molt, ens podeu seguir a les xarxes socials amb el nom de Dos de Lis, o inclús podeu escoltar-nos una altra vegada al nostre canal de YouTube. Estem en contacte i esperem retrobar-nos quan es puguin tornar a fer concerts a l'aire lliure o en sales o qui sap. A reveure!